Els carrers del centre de Girona van acollir ahir la manifestació més multitudinària dels darrers anys amb motiu de la Diada Nacional de Catalunya. Unes 3.000 persones van secundar aquesta marxa pacífica amb to reivindicatiu, on no hi van faltar contínues proclames a la independència. Multitudinària manifestació a Girona per commemorar la Diada Nacional de Catalunya. Més de 3.000 persones van seguir aquesta concentració convocada per la CUP i els Maulets. Aquest any, a diferència del passat en què la manifestació va tenir dues capçaleres, el recorregut s'ha fet sota un sol lema. A la pancarta s'hi llegia pels drets nacionals i socials, independència i països catalans. Rere aquest lema, un gran reguitzell de gironins van caminar durant prop de 2 hores i mitja pels carrers de la ciutat. La marxa va sortir de la plaça Catalunya i després de passar per Jaume I a la plaça Independència i al carrer Santa Clara, va acabar al Pont de Pedra, prop d'on s'havia iniciat. Durant el trajecte no hi van faltar desenes d'estelades i continus crits a favor de la independència de Catalunya. La manifestació va transcórrer en un to festiu i durant el recorregut un grup de maulets van enganxar pancartes reivindicatives a diverses façanes i van llançar ous i pintura davant l'antiga subdelegació de l'Estat. La d'ahir va ser la manifestació més multitudinària dels darrers anys, un 11 de setembre.